cova. Què tal, com esteu? Avui ens acompanya un home que no el podem imaginar de cap altra manera que no sigui muntat sobre una moto de trial. És membre i també vocal del motoclub Cingles de Bertí, una agrupació de motoristes que es coneix com els Cingles. Borja Cospinera, què tal, com estàs? Benvingut a la cova. Què tal? Bona tarda. Un plaer estar amb vosaltres. Bueno, començaré amb una pregunta que potser és molt bàsica o no tant, que és qui ets, d'on ets, quina edat tens i com entres al món del trial en moto? Bueno, doncs soc nascut a Sant Feliu de Codines, que és un dels pobles arreu del món poder on hi ha més essència del trial, gràcies a l'Andreu Codina, al Josep Figueres, i van ser una mica els creadors del trial en bicicleta. I gràcies a ells, doncs, tota la joventut, jo soc nascut l'any 83, per tant acabo de fer 39 anys, i clar, des de que tenia 7, 8 anys vaig començar a fer bicicleta de trial perquè era l'únic que es feia aquí a Sant Feliu. Els que ens jugàvem a futbol, però els que més ens agradava el que eren les dues rodes, doncs vam començar fent trial en bicicleta. Amb quina corro motes? Amb quina moto corres? No, amb quina moto corres actualment? Ets d'algun equip? Sí, actualment, entre la colla del motoclub, som un grup que anem a diverses carreres d'aquesta mateixa disciplina com el que organitzem nosaltres dels Cingles, que són trials de llarga durada, entre d'altres, no? També fem trials normals d'un dia, i som un equip d'uns 5, 6, a vegades 7, 8, que som una mica la colla del motoclub, que tenim el nostre, diguéssim, equip entre amics, saps el que et vull dir? Sí, clar. No és pas a nivell professional, perquè jo havia sigut pilot professional, però ja fa molts anys que no ho soc, i ara doncs segueixo competint, però també ara estem una mica amb el repte que vam començar doncs, a tornar a l'essència del trial dels Cingles aquí a Sant Feliu, i gràcies a tots aquests trials que anem a córrer, doncs agafem experiència, coneixem gent per poder fer cada cop el nostre trial doncs, que sigui millor, no? Clar, jo sempre m'he preguntat, els entrenaments com són? Perquè, clar, el nivell per poder-te lesionar és força elevat. Mira, el més important d'això és tenir llocs, no? El problema que avui en dia és molt difícil tenir bons llocs per poder entrenar, perquè el trial és un esport que es fa a la muntanya. Llavors no es pot anar per tot arreu, s'ha de vigilar molt on vas, respectar molt els terrenys dels propietaris, perquè al final nosaltres ho tenim com un esport d'aquí de tota la vida, però hi ha gent que no ho comparteix igual que nosaltres i també s'ha de respectar i entendre, no? Llavors, nosaltres el que mirem és sempre doncs, de cuidar molt l'entorn on entrenem, netegem molts boscos que haurien de fer els governs i no ho fan, i al final nosaltres fem moltes neteges gastant nosaltres les eines i la benzina i les hores que hi posem, no? Perquè els boscos siguin nets i perquè tinguem llocs on podem anar a entrenar sense fer malbé, diguéssim, la natura, d'acord? Respectant sempre el medi ambient i l'entorn dels animals que hi ha a la vora, no? Déu-n'hi-do, això és destacat, no? Vull dir que al final jo pensava que seria només anar a una zona on entrenar, però resulta que també us encarregueu de la cura de l'espai. El problema d'això és que a nosaltres ens agrada molt cuidar la nostra terra, que és aquí a Sant Feliu, no? Llavors, clar, si nosaltres mateixos no fem aquesta protecció de la zona, doncs, clar, aquí ve molta gent de fora sense el consentiment del motoclub ni nostre, perquè al final la muntanya, com bé se sap, és quasi bé de tothom, no? Llavors hi ha molta gent que ve aquí i la fa servir, hi ha gent que la respecta, però hi ha molta gent que no. Hi ha molta gent que va amb moto que nosaltres no estem d'acord amb la manera d'anar amb moto que tenen per la muntanya. Llavors, sempre se'ns posa en el mateix sac, no? Però nosaltres des del motoclub doncs, hem creat això també perquè tothom tingui una mica de consciència de que nosaltres respectem molt la natura i els animals. Llavors, el que més ens agrada és que també s'entengui que no anar amb moto no és fer mal a la natura. Hi ha maneres i maneres d'anar amb moto, no? Hi ha gent que va amb moto i fa mal a la natura perquè no respecten, entren a llocs que no s'hi ha d'anar, trenquen molt el territori. Nosaltres doncs, intentem recuperar camins, hi ha llocs que hi passen moltes motos i anem nosaltres i posem sorra, i posem pedres, i posem troncs i intentem recuperar molts camins perquè la gent que va a caminar ho pugui fer servir també. O sigui, no és només la feina d'anar amb moto, no, la que fem. Hi ha molta feina darrere que la gent no la sap, però que el trial és
no és només anar amb moto. O sigui, el trial arriba a una edat que quan ja tens l'edat que tenim nosaltres, doncs la canalla quan ets jove no ho penses tant així, no? Només penses en donar gas o anar en bicicleta. Però quan et fas més gran et dones compte, i com estan les coses avui en dia, doncs que si no ho cuidem arribarà un moment que és que no s'hi podrà anar. Clar. Perquè tot són prohibicions. Llavors, bueno, intentem doncs de que la gent pugui entendre una mica que nosaltres ho fem perquè ho hem fet tota la vida i estimem molt el trial, però que també ens agrada molt doncs, cuidar la natura i respectar els propietaris, que gràcies a ells podem organitzar el trial, no? Realment passem per molts terrenys i és molt difícil que si tu tens un terreny t'agradi que hi passi la gent a fer una cursa, no? Clar. No tothom ho accepta, no tothom ho comparteix, i hi ha gent que ens deixaria els terrenys, però poder no ens els deixa per la repercussió que pugui tindre un cop acaba el trial, que hi passa gent sense el consentiment. Clar. Llavors, bueno, és tot un peix que es mossega la cua i bueno, i amb el que és el motoclub, doncs intentem, tenim... no és només organitzar el trial, no? Que estem treballant tot l'any per poder fer aquest trial i per poder tenir llocs on anar i que siguin llocs que tothom el respecti, no? En quantes competicions participes al llarg de la temporada? Doncs mira, normalment jo faig diverses disciplines, ¿vale? Faig trial de tota la vida, però també faig alguna d'enduro, també faig alguna amb circuits d'asfalt. Llavors, bueno, jo al llarg acostumo a fer entre 20, 25 curses, poder un any que poc en faig 14 o 15, però en faig bastantes, la veritat. A nivell nacional, algun cop anem fora, però la veritat que sí, que amb el tema trial, doncs poder serien unes 14, 15 o 10, 12 curses l'any, és el que acostumem a fer ara. No, per cert, parlant de proves, el passat mes d'octubre es van celebrar els 2 dies de trial dels Cignes. En què consisteix aquesta prova? Doncs, bueno, això és un trial que, com bé se sap, ha sigut l'essència del nostre poble i de Gallifa, no? Són dos, bueno, també han estat sempre ajudant a Sant Quirze Safaja, antigament, a Sant Llorenç de Savall, antigament també Caldes de Montbui, que avui en dia no és que col·labori gaire, ens deixen passar per un camí ample, però no entenen que llocs on s'havia fet el trial i es podria tornar a fer, doncs, bueno, sembla ser que no els hi acaba d'entrar, no? Que fem servir territori de Caldes. Llavors, de moment, bueno, és una cosa que s'està fent a Sant Feliu i Gallifa. Llavors, el dels Cingles és un trial que s'havia fet de tota la vida, no? Això és un trial que als anys 80 hi havia molta gent, es feia al Masbador i es replegava gent de tot el món. O sigui, no només d'Espanya, sinó aquí ha vingut a córrer els pilots més importants del món del trial. Sí. De fet, alguns han viscut a Sant Feliu. Gràcies a l'Andreu Codina, que ha sigut, bueno, doncs, ha sigut l'essència, no?, de que tots nosaltres hem tingut com ell de referent des de petits, perquè, bueno, va ser un dels pilots més importants a la història del trial, no? Ja com a pilot i com a creador de la marca Xerco, que també hi ha el director comercial que es diu Arnau Vilardell, que és d'aquí de Sant Feliu, que gràcies a ell, doncs, bueno, tenim... L'Arnau és una gran persona que sempre ens ha ajudat molt i ha fet molt pel trial, també. I, bueno, gràcies a tot aquest conjunt, doncs, tenim les marques que ens ajuden, com Clice, com Sorra, com uns tallers, algunes marques de motos com Vértigo. Aquest any també ens ha ajudat molt Montesa. I, bueno, doncs, gràcies a tota aquesta ajuda que tenim, hem pogut crear aquest trial, no? I és un trial que consisteix en 2 dies. Fem un màxim de 150 pilots. No deixem que hi hagin seguidors ni acompanyants, que al trial sempre es pot... Hi ha un pilot i hi ha un motxiler, doncs nosaltres, per respectar el medi ambient i que hi hagi només les motos dels participants, doncs posem aquesta condició, no?, que només hi hagin 150 pilots i no n'hi hagin 300 motos a la muntanya durant el dia de la cursa. Així l'impacte és molt, molt més reduït. I, bueno, és un trial que després de quasi 15 anys que no es feia, el vam començar un altre cop a reactivar l'any passat, val? Gràcies a, bueno, som una colla, una part de Gallifa i una part de Sant Feliu, que, bueno, ens vam tornar a ajuntar. Des de petits havíem sigut sempre com un referent als cingles, uns fent de control, uns altres corrent, uns altres organitzant, com els germans Esteve, i bueno, arriba un moment, doncs, que, clar,
Això ho vam fer com amb il·lusió i ara doncs, sembla que la il·lusió ja s'ha fet realitat, no? Molt bé. I el segon any hem tingut una molt bona reacció de la gent que ha vingut, del públic que hem tingut, dels propietaris. Ningú s'ha fet mal. Estem cada cop més positiu, sembla ser, no? Sembla que no podem dir que ens estem consolidant, però si Déu vol i tot segueix així, l'any que ve seria la tercera edició, doncs podríem dir que ja ens estem tornant a consolidar, no? Sí, de fet, si no m'equivoco, l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines us va cedir la plaça on hi havia una zona artificial. Ja honestament, creus que hi va haver el públic i l'expectació esperada? Sí, la veritat que sí, perquè gràcies a que, sempre l'Ajuntament hem d'agrair molt que sempre ha fet un esforç per entendre que aquí a Sant Feliu s'ha fet trial i que hi ha nens que igual que han nascut amb el hoquei o el futbol, n'hi ha que només hem nascut amb el trial. Llavors l'Ajuntament sempre ens ha ajudat molt tant amb el tema de les bicicletes, com amb el tema de les 3 hores de resistència, com amb el circuit de motocross que s'ha fet ara, que és un gran projecte aquí a Sant Feliu. I gràcies a l'Ajuntament doncs, hem pogut organitzar aquella zona indoor que vam fer a la plaça, amb aigua, i dona caliu al poble de que la gent pugui veure doncs, els pilots en acció a la plaça del poble. Llavors vam tenir la sort de Lluís del Tot Cafè i de Can Vidal, que ens van ajudar molt, i també doncs, vam tenir una col·laboració amb ell per poder combinar una mica tots els controls, tota la gent que ens havia ajudat, i vam fer una mica de pica-pica, i l'entrega de premis es va fer a la plaça. La veritat que vam quedar molt contents perquè no esperàvem tanta gent. De fet, ara, canviant una mica de tema, però tornant al que comentaves abans de les tasques que feu fins i tot de conservació i cura del bosc, sobretot a les zones on entreneu, se sap que els agents rurals i de Seprona sovint posen moltes als que se'n diuen els trialeros. Què en penses? La veritat que no... Entenc que és la seva feina i que ho han de fer, no? El problema és que molts cops agafen els que menys culpa tenen, no? Llavors, clar, això és una cosa molt contradictòria perquè al final hi ha llocs que podien fer controls on realment enganxarien a molta gent que passa per llocs il·legals i que ho destrossen tot, i fan controls a llocs on poder agafen a gent que ve d'esmorzar i va per un camí ample i ha sortit amb una moto d'enduro o de trial, però no està fent cap mal. I llavors hi ha gent que sí que entra per les finques, que els que tenim terrenys i són propietaris, doncs jo, per exemple, tinc el meu terreny i tinc que tenir tot tancat perquè hi ha molta gent que ve d'altres pobles a anar amb moto aquí, que no respecten els filats que tinc, ni els terrenys que tinc, i jo m'encanten les motos, però també estic en contra d'aquesta gent, no? De fet, he posat cartells, he intentat conscienciar quan els veus i parles amb ells, però hi ha gent que t'escolta i et respecta, i hi ha gent que no, que et veuen i marxen, no? Llavors, la tasca de Seprona, doncs, jo crec que ho han de fer-ho, perquè està clar que s'ha de controlar l'accés a la muntanya, no?, cada cop més, però també s'ha de respectar doncs, la gent que som, com per exemple nosaltres, que som pilots que hem corregut tota la vida, que a vegades anem amb canalla que l'únic que estan fent és aprendre aquest esport, i el que no ens agradaria és el tema d'estar com perseguits. Saps? Que a vegades doncs, pot passar. Estàs entrenant en un lloc i si no tens per nosaltres, normalment sempre entrenem a llocs on tenim permís. Ja sigui perquè és casa nostra o tenim permís per estar allà. No anem a entrenar a llocs on no tenim permís. Perquè, clar, això et pot crear un problema amb el propietari, no? Bueno, clar, tu també fas una mica aquest exercici fins i tot d'en bàsic de respecte i educació, no?, que és el d'anar parlant al propietari, que és potser el que no fan alguns trialers amb tu, que és ja directament entren al terreny i tu has de fer la pedagogia i dir-los, no, mirin... Bàsicament, aquí a la zona el que tenim és problema, més que trialeros, són molt les motos d'enduro, no? La moto d'enduro és una moto que és una moda ara mateix i s'ha ficat de moda i, doncs, des del tema del Covid també, què va passar? Doncs que la gent va descobrir molts camins que no coneixien perquè abans la gent no voltava tant per la muntanya com des de la pandèmia. Llavors ara molta gent ha descobert camins, fan venir uns amics, els altres, i al final què passa amb tot això? Doncs que cada cop hi ha més trànsit a la muntanya, no? I el problema és que nosaltres estem en una zona
que hi ha molta gent que, per exemple, pugen en moto a esmorzar a Moià o a Castellar del Sol i passen per Sant Feliu. Llavors, no són ni gent que va en moto de Sant Feliu ni gent de Sant Feliu, i molta gent a vegades de Sant Feliu es pensa que som nosaltres, quan realment és gent que ve de fora i passa pels camins on nosaltres intentem tenir-los ben conservats, però clar, és una cosa que no es pot controlar, això. Està clar. Per anar tancant, Borja, et faré dues últimes preguntes. La penúltima és: quina valoració fas de l'actual estat del món del trial a Catalunya? Perquè, si ho tenim ben entès, Catalunya és motor mundial d'aquest esport. Bueno, doncs, el número 1 indiscutible del trial, que és Antoni Bou, que és el pilot amb més títols de la història i que no crec que ningú torni a fer alguna cosa com ell, doncs només dir-te això, no? Que aquest any els 3 primers del món de trial són catalans. Bueno, el segon no, és en Jaime Busto, no és català, és espanyol, no és català, però bueno, viu a Catalunya i és quasi bé com si fos català, no?, des de molts anys. Ho he adoptat. Sí, bueno, Catalunya sempre ha sigut per la muntanya que tenim, a l'entorn que tenim, és un lloc que venen molts pilots d'Anglaterra, d'Alemanya, venen a entrenar aquí perquè, primera, que allà no poden entrenar com entrenen aquí. I segona, que aquí doncs, el clima acompanya més, les hores de llum i a l'entorn. I la darrera pregunta, Borja, és que aquí a la Cova ens agrada que seguiu precisament vosaltres els entrevistats qui us acomiadeu. Com t'agradaria tancar aquesta entrevista? Doncs mira, primer de tot agrair-vos a vosaltres que hagueu comptat amb nosaltres per fer aquesta entrevista, que és un plaer per nosaltres, i per altra banda doncs, agrair a tota la gent que ens ha ajudat a que puguem continuar amb el que són els 2 dies dels cingles, i agrair doncs, sobretot a l'Ajuntament de Sant Feliu, als ajuntaments de Gallifa, a l'alcalde de Gallifa, a l'alcalde de Sant Feliu, als agents rurals, a la policia, a tots els controls que ens han ajudat, que fan una gran feina, totes les persones que, encara que sigui fent entrepans o posant mitja hora de la seva vida, ens han ajudat a que els cingles puguin tenir el caliu que estan tinguent, no? Doncs m'agradaria tancar agraint a totes aquestes persones. Bueno, aneu a per al triplet, pel tercer any, no ja? Efectivament, si Déu vol i tot segueix així, aquest any tindrem un altre cop als cingles. 2023 serà, doncs mira, vam tornar el 2020, doncs ja serem 2023. Esperem poder parlar pel 2040 i seguir així. Us quedo rodó, perquè el fet de començar en un 20 fa que 2 anys que passin, si passen 20 anys, dius sí, 2040 sí o sí. Efectivament. Recordar. Bé, doncs Borja Cuspinera, membre i també vocal del Motoclub Cingles de Bertí. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. D'acord, doncs gràcies a tu i a tot el vostre equip.